Hola, em dic Ariadna Alves de Vendrell, faig segon d'ESO a l'Institut Cambrils i avui us parlaré del llibre Dies feliços, escrit per l'Àngel Burgas. Aquest autor ha escrit diversos llibres per a joves i adults, alguns relacionats amb aquesta col·lecció. En aquest llibre narra les aventures d'un grup d'amics que es fan dir el Club de la Cistella, que comencen un nou curs. L'Àlex, la Martina, en Tom, en Jerry, l'Iker i la Marga comencen segon. L'Àsum, en Pau i la Pajarica comencen tercer. I l'Ic i el Harry repeteix primer. El curs, però, arriba amb alguns canvis. Per exemple, en Ferri, un nou alumne extravagant i que es creu al centre del món, aterra a segon d'ESO. La nova presidenta del club, la Pajarica, farà créixer les diferències internes entre els integrants del club amb les seves decisions, com ara acceptar a la Croma i a la Brackets al club. Una banda llatina i un robatori faran créixer també moltes diferències. I us recomano aquest llibre especialment perquè és fàcil de llegir, té un vocabulari força entenedor i té alguns fragments divertits. També crec que tracta temes que ens poden interessar als adolescents com l'amor i l'amistat. Bé, això és tot, espero que us animeu a llegir el llibre i gràcies per la vostra atenció.